Este es el tirando blanc. Yo podría decir que sería Don Pelayo o el Cid Campeador. Me suena vagamente. No tengo ni idea. Ah, pues sé que aparece en un cómic. Ahora no me sale el nombre. No es de la misma época, pero la época de mon pare sí, claro. El Capitán Trueno, sí. Capitán Trueno. El Capitán Trueno. ¿Capitán Trueno? No se entendería el cómic sin él. Hola, Carlos, ¿qué tal? Esperante esta vez. Ara entré. Carlos, aquestes fotos me les vaig enquadrar jo, que les vaig trobar en una caixa i segurament eren del tio de les primeres que feu, perquè tu donat compte que en vez de ficar Ambrosio, ui Ambros, fica Ambrosio. I a mi, de les que més m'agraden, ne tinc 7 o 8, però de les que més m'agraden és esta, que és l'estil del tio, que és molt paregut al Capitán Trueno, i esta, perquè a les tares xiques i el gosset com aquest. És més tendreta, m'agrada molt. No sé tu el que tindràs en el que tens tu. No, jo el que tinc ja és de després, que ja firmava Ambrós. Els quadros que jo tinc, totes ja d'Ambrós. En el Capitán Trueno, en totes les caricatures de tots els que ell pintava, i això és el que jo tinc. I això, pues, m'imagino que estava en casa de l'abuela. Sí, claro. Com veuràs, la foto de l'abuelo és Goliat, mira-lo. Sí? Sí, i després el Capitán Trueno és mon pare i Sigrid és ma mare. Sí, tu creus? Tu vols dir que se pareixen? Però tu vols sentir dir o... I Crispín és ton pare. Sí? Ara, mon pare sí que era rubio, eh? Mon pare era pelirroxet igual que Crispín. En això té raó, sí. En això tens raó. Igual, l'abuelo. I l'abuelo era, pues sí, paregut al Goliat, perquè té la cara també. Claro. I gros. Més bé gran. Podria ser, que s'hagués inspirat en els caràcters de la família per treure els personatges. Mira, pues esta és la casa dels abuelos, que així havia nascut el tio Miquel, que eren 4 germans. Era el tio Miquel, ma mare, el tio Pepe i ton pare. Daniel. I mentre els abuelos vivien, pues, els tios venien tots els anys a cap d'any. Sí, d'això me'n recordo jo. Quan venien sempre tenien coses que contar. A mi me feia superil·lusió perquè era xiconina. I quan venia el tio Miquel me portava algo. Són coses que te recorden moltes coses. Claro, això pues, sempre ho tens en el pensament, en la memòria. Nosaltres és que, clar, la família Ambrosio venen tots, són tots de família Llaurós. I el tio estigué algun temps en l'horta, però no molt. Sí, però després... Treballar a l'horta va ser mon pare. Claro, perquè el tio, a estància dels abuelos, va ser el que se va ficar a estudiar i va treure la carrera de magisteri. Ja. I ahí, a la part de la Guerra Civil, ja li van llevar la titulació. Sí. Bueno, pues nosaltres, en la família, sabem que el tio Miquel pues, havia donat classes en Albuixec,
Massamagrell, Meliana, va estar també en un poble de Castelló, en un poble de Catalunya, Súria, i d'ahir ja no sabem si se ho havia deixat o l'havien destituït. Tampoc sabem si havia estat en un camp de concentració o en un camp de treball. Pudo ser cualquier cosa, porque había un desorden, un desbarajuste total, nadie sabía qué hacer, te detenían, no te detenían, algunos huían, algunos no, puede ser cualquier cosa. Aquí lo importante es ver de dónde tiramos para que haya algún tipo de documentación cierta que te diga, pues hombre, pues simplemente la verdad. Vosotros necesitáis saber la verdad. Y parece ser que aquí en el archivo histórico de la Comunidad Valenciana han aparecido 2 expedientes. Vamos a verlos. Igual De acuerdo. Aquí en el archivo han encontrado nada menos que el expediente de alumno, como decíais, en el Luis Vives, está aquí todo, y el expediente también de maestro. Correcto. Y efectivamente coincide bastante, aquí tienes a Ambrosio Zaragoza, Miguel, en castellano, porque entonces era todo en castellano. Aquí aparece como que estuvo de maestro interino en Masía de Corrales, Valdealba, en Castellón, hasta octubre del 34, antes de la guerra. Sí, sí. O sea que eso lo tenéis claro. Y luego, según él mismo, la hoja de servicios, maestro interino en Sallent, Barcelona, hasta octubre del 35. Y luego aparece un rastro en Meliana, ya ha empezado la guerra, y una hoja que es muy importante porque explicaría lo que pasó después. O sea, esta hoja, que en esa época es bastante positiva porque lo acredita, declaramos que el compañero Miguel Ambrosio Zaragoza se ha distinguido en todo momento por sus ideas francamente izquierdistas. Pero esto mismo, si vemos ya el resto del expediente, pues se vuelve contra él cuando evidentemente ya digamos que ganan los sublevados. Y ya no hay rastro de él a partir del 39. Bueno, yo creo que él, cuando se va a acabar la guerra, pues va a agarrar y se'n va anar a casa, se va a refugiar en casa i se va ficar a ajudar als pares, perquè segur que creia que ahí és on estava més segur. Las primeras semanas hay un desbarajuste total. Se crearon como mínimo unos 15 campos de concentración o clasificación, cada uno tenía una función distinta. La Plaza de Toros, por ejemplo, en Valencia. O sea, la gente se tenía que presentar por sí misma a esos campos, simplemente leyendo el periódico. Cada día había una columna que se llamaba Columna de Orden Público y Ocupación, y ahí ya ponían las auditorías de guerra y los nombres de quienes tenían que presentarse para constituirse en prisión incluso. Yo entiendo que podría tomar la decisión de ni siquiera presentarse otra vez ni a los campos ni a maestro, porque si se presenta a ejercer la profesión, entonces sí que lo hubieran pillado. Y yo pienso que su salvación fue el no hacer caso a los periódicos y, digamos, de alguna manera refugiarse en la familia y esos 7 años que estuvo trabajando en la huerta, hasta que luego ya conectó con el otro mundo en el que pues se ha hecho famoso. Ambrós era mestre en la República, va ser represaliat i va tindre que buscar treball de lo que podia. I el que podia era, en les seves facilitats artístiques, buscar una cosa que en aquest moment molta gent estava buscant, que era artista i que buscava la eixida dels treballadors perquè era realment un lloc on trobar treball. Gent que no podia trobar treball i arribava a València perquè aquí n'hi havia treball dibuixant. Bueno, nosotros, la familia de Miguel, sabem que venia així a València, a l'Escola d'Arts i Oficis de Sant Carles, a pintar, quan tenia 13 o 14 anys,
i venia tots els dies i és el que sabem. Ell segurament per l'edat, si tenia aquesta edat, ell estudiaria en l'escola dels oficis, en l'escola nostra d'aquella època que se deia Escola dels Oficis, que era una escola que sí, que estava més dirigida a la formació d'artesans, de gent que volguera treballar en la indústria, però sobretot els que començaven més jovenets, com seria el cas d'ell, tots anaven a estudiar dibuix. Bueno, un tio pintava en la taula com està i tenia una particularitat que tenia un cendrer a la dreta perquè ell pegava dos pinzellades, agarrava el cigarret, pegava dos xamaetes, tornava a deixar el cigarret, tornava a pegar dos pinzellades i anava... Però, clar, la família, com veia que no era una carrera de profit, el van inculcar a que fera magisteri. Però això passava en aquella època i passa també ara. Ara també pareix que el tema de l'art o el tema del disseny, molts pares pareix que no ho veuen com una cosa en futur, però realment quan hi ha una vocació forta sí que al final sí que se manifesta. I clar, a ell li passa això. Ell fa un magisteri perquè pareix que era una cosa més pràctica, però amb el temps ell va dedicar-se a lo que, inclús ja d'adult, als 30 i pico anys, va dedicar-se a lo que realment li agradava. Mon pare, en l'any 1946, tenia uns dibuixos del Guerrero Antifaz. Que li agradava la col·lecció? Que li agradava la col·lecció. Entonces mon tio agarrà i en 300 pessetes, en 300 pessetes que li donaven allà en el buixec i una llapissera, se n'anava a Barcelona a probar, a veure què tal. Yo tengo entendido que copió, que llegó a Editorial Grafidea, que creo que fue una de las primeras editoriales donde fue a ofrecer el trabajo, y tengo entendido, según contaba él en una entrevista, que lo que había hecho era copiar entero y además al tamaño, tal cual, el tebeo del Guerrero de Antifaz, que seguramente era el de casa de tu padre, como comentas. Saben apreciar los dotes que tiene como dibujante y entonces le contratan para la realización de un personaje nuevo que sería el Caballero Fantasma, que lo realiza con Federico Amorós. Con Federico Amorós es un guionista valenciano bastante exitoso y bastante fecundo. Entre otras cosas, es el escritor que más episodios redactó de Roberto Alcázar y Pedrín, por ejemplo, ¿no? Cuando recibió las pruebas de las primeras pruebas impresas del Caballero Fantasma, dice que se le cayó el alma a los pies. Tu tío debía ser una persona bastante autocrítica, me imagino, sí, y consideraba que aquello no estaba muy mal dibujado. Y pensaba, dice, inmediatamente lo que me vino a la cabeza es, por aquí no tengo futuro y esto va a ser un fracaso comercial. No acertó ni una, porque el personaje se convirtió tal vez en uno de los más emblemáticos de los años 40, fue un éxito enorme, tanto que a los pocos meses de empezar a publicarse como quincenal tuvo que pasar a una cadencia semanal por exigencias de los lectores. Sí, eso lo tengo entendido yo. Como el personaje tiene éxito, hay que decirlo, le ponen una querella a Grafidea, un editor anterior que ha sacado un personaje que pasó sin pena ni gloria, que se llamaba el Caballero Fantasma. Entonces sí, le pone una querella diciendo que, claro, que los derechos del nombre son suyos. El editor, ni corto ni perezoso, en connivencia con Amorós y con Ambrós, lo que hacen es matar al Caballero Fantasma en un episodio y hacer que el Jinete Fantasma sea su sucesor, enmascarado exactamente igual y demás. Y entonces por eso los primeros episodios se llama el Caballero Fantasma y luego ya se llama el Jinete Fantasma. Y una vez termina el Jinete Fantasma, que es una colección entre nosotros pues divertidísima, en la que Amorós mezcla sainete, mezcla acción, en fin, hace una cosa muy original. Y entonces se les ocurre hacer el hijo del Jinete Fantasma. En el último episodio el Jinete Fantasma se casa con su novia de siempre, tienen un niño y en el siguiente episodio ya el niño ha crecido, ya tiene 18 años o 20 años y se convierte en Chispita. Ah, sí, sí. Y a partir de ahí ya pues empiezan las aventuras de Chispita, que duran pues hasta el año 50, hasta bien entrar los años 50, no te sé decir ahora la fecha exacta.
Bruguera era la editorial más importante, ya entonces era la editorial más importante que estaba destacando, y Bruguera tenía una política de abarcar, monopolizar el mercado. Lo que quería era, en cuanto algún dibujante destacaba, se iba a contratarlo. Entonces yo me imagino que a mediados de los 50 la misma Bruguera, o tal vez él se acercara a Bruguera, o la misma Bruguera fue la que lo captó como dibujante de éxito para proponerle una obra nueva. Si el Capitán Trueno aparece el 56, pues podemos suponer que esto sería el año 55 o a primero del 56. ¿El primer número del Capitán Trueno? El primer número es A Sangre y Fuego, es un episodio en el que el Capitán Trueno, con sus inseparables Crispín y Goliat, está en las cruzadas y se enfrenta a Saladino de la mano de Ricardo Corazón de León, en lo que va a ser una constante de la serie, que es una mezcla continua de datos históricos con datos inventados. La gran influencia del Capitán Trueno es el Príncipe Valiente de Foster. Això és la gran influència. El Príncipe Valiente és un gran slice of life, és un còmic costumista pràcticament, perquè és costumbrista perquè pràcticament és la vida d'una persona a l'edat mitjana. No? El Capitán Trueno té molt d'aquest personatge, no? Del Príncipe Valiente, inclús la melena i tot això, no? Però realment el que va a utilitzar va ser precisament aquest concepte de realitat, de que no tenim ni el roent ni el bo, no tenim ni el villano ni l'heroi, sinó que tenim persones, no? I les persones poden ser bones o dolentes, però potser una vegada són bones i una altra vegada són dolentes i viceversa, no? ¿Y cómo va a funcionar? ¿Es com ho agarraren? Muy bien. Capitán Trueno es un personaje que desde el primer número funciona muy bien. ¿Sabes? Que funciona muy bien. Funciona tan bien que le ocurre como al Jinete Fantasma, que empieza apareciendo en una cadencia quincenal y al poco tiempo de empezar a publicarse ya tiene que pasar a semanal porque los lectores quieren más. Y no solo esto, sino que date cuenta, a lo mejor a la altura del número 50 y pico, 60 y pico, se enganchan nuevos lectores a la colección, lógicamente, y entonces quieren conocer los orígenes, con lo cual la editorial lo que hace es volver a reeditar los primeros ejemplares, de forma que cada semana en el kiosco a lo mejor te aparecía el número 66, que era novedad, y el número 1, a la siguiente semana el 67 y el número 2, el 68 y el número 3. Es muy fácilmente comprobable, aquí lo verás, por ejemplo, ves que aquí tienes el precio de 1,50 pesetas en el número 1, y sin embargo aquí pasamos al número 1,25. ¿Qué quiere decir? Claro, que este es de una edición posterior. Este a lo mejor en vez del 56 pues está editado el 57 o el 58 y este sí que es de la edición original. El éxito del Capitán Trueno, bueno, pues es palmario, no solo porque está en la memoria de todos los aficionados, sino porque de la colección original, solamente de la original, se hicieron 616 ejemplares, de los que tu tío hizo 175. Sí. Las tiradas que se hacían semanales en la época álgida, que sería más o menos el año del 59 al 62, 63, se hacían de 100.000 a 250.000 ejemplares semanales. Una barbaridad. Fíjate, y se hacían que a 50 y tantos años más tarde todavía hoy vas al rastro, pegas una patada y te salen ejemplares del Capitán Trueno. Imagínate la difusión que tuvo todo aquello. Hay que tener en cuenta además en todo lo que son los tebeos de la época que estamos hablando, que era un poco por la época dorada del tebeo popular en España, tú dices, vale, había 250.000 ejemplares, había 250.000 lectores. No, había 250.000 multiplicados, se ha calculado por 7. Porque tener en cuenta que la vida del tebeo no empieza y acaba cuando el niño comprador lo compra y lo lee, sino que está en sus hermanos, está en sus amigos que también lo leen. Hemos de multiplicar por 7 el número de lectores a los que llegaban. Sí, el mismo tebeo. Estamos hablando de más de 1 millón al mes de ejemplares y alquiler. Tú ibas a un establecimiento, aquí en Valencia estaba el tío Chaume, que es donde yo me formé, y tú ibas y te comprabas un cubilete de pipas, otro de gominolas, por decir algo, y alquilabas un tebeo. Te sentabas en el cajón que había, te lo leías y lo devolvías. ¿Per què va tenir tant d'èxit?
Hombre, es por muchos factores. Por un lado está el dibujo de tu tío, que es... tu tío tenía una cualidad como dibujante para mí. Para mí, más que un dibujante, era un demiurgo, porque todas sus criaturas cobran vida. Es una cosa asombrosa, pero sus criaturas de papel tienen una vida extraordinaria. Entonces eso el niño, de una manera u otra, lo percibe y lo agradece, ¿no? Y luego estaban los guiones de Víctor Mora, que la novedad que hace es un poco olvidarse del esquema de novela por entregas que había predominado en el TVO español hasta entonces y introducir el humor y la fantasía. Sorprender al lector todas las semanas. La vitalidad del dibujo de Ambrós y la introducción de lo fantástico son un poco las claves del triunfo del Capitán Trueno, el triunfo inmediato y espectacular del Capitán Trueno. Els personatges protagonistes és que eren, diguem-ne, els clàssics de l'aventura, també. El Capitán Trueno és l'heroi, evidentment. Sigrid és la seva nòvia, encara que és una nòvia activa. No és la típica nòvia que no fa res i que és només ahí el jarroncito chino, no? És una nòvia activa, que és diferent. I després també els dos companys, el jovenet, que és l'aprendiz, el sidekick, que diuen els americans, el Robin de Batman, és el que està aprenent, i després tenim la força bruta, que també és necessària perquè l'heroi arriba fins un moment però no pot ser un bruto, i necessita també un bruto dintre del seu equip. Curiosament, aquesta constitució de l'equip de 3-4 superherois va ser clàssic en Marvel, per exemple. De fet, els 4 personatges clàssics de Marvel, que són els 4 fantàstics, l'intel·ligent, la dona, el bruto i el divertit. Exactament igual que el Capità Trueno. Què és la cosa més rara que has vist i el que m'està cridant l'atenció? Pues del Capitán Trueno, yo te diría que como cosa rara, porque era verdaderamente rara, es una serie de historietas que se hicieron publicitarias. Los chocolates El Gorriaba, lo compraban a Bruguera, la marca del Capitán Trueno, y entonces había aventuras del Capitán Trueno, donde participaba el paje de los Reyes Magos, que era el paje El Gorriaga, que además iba cargado de chocolate para traerlo a los niños españoles. Una cosa pues un poco traída de la mano, pero completamente extraña. En aquella época, teniendo en cuenta la España pobre y la España subdesarrollada que era, ya se hicieron una serie de juguetes, se hizo un poco de lo que llamamos merchandising, se sacaron figuritas de plástico del Capitán Trueno, de Sigrid, de Goliat, de Crispín, de algunos enemigos del Capitán Trueno, se llegó a sacar un barco que todos los niños lo queríamos, un barco de plástico, que era el Dracar donde viajaba el Capitán Trueno, que todos los niños lo queríamos, pero que solo los más pudientes podían llegar a disfrutarlo. I el Capitán Trueno, en patinet. Ambrós deixa Bruguera, i ho ha dit moltíssimes vegades, per qüestions econòmiques, perquè no se li reconeixia. Ambrós tenia un caràcter que era un tros de pa, molt bona persona, però ell, sin embargo, també tenia el caràcter valencià ese que diu que no, que s'ha acabat i ximpum. Entonces els envia a fer la mà, com una vegada me digué ell, perquè no estaven d'acord en el que a ell li estaven donant quan antes que havien entrat li pagaven. I entonces vingué el xoque i el primer passeo. Perquè Bruguera el que volia era tindre el personatge i explotar el personatge i l'ésser del personatge. No considerava la part artística. No considerava que, per exemple, que el Capitán Trueno tenia aquest èxit perquè Ambrós li havia donat unes característiques molt importants, que era el dinamisme, i aquesta expressivitat facial que tenia, que era inexistent en el TV espanyol. El Capitán Trueno lo han dibujado diferentes autores, pero claro, el primero y el que dio el campanazo fue Ambrós, que pasa el tiempo y sigue teniendo como una alegría, comunica, yo no sé cómo definirlo, una especie de alegría en el personaje y lo que lo rodea, que es increíblemente atractivo. Manel, que en això dels TVOs jo crec que soc capaç d'identificar, en uns termes també, qualsevol cara dels dibuixos, identifique el Capitán Trueno que ha dibuixat Montió Miquel, Ambrós, a diferència d'altres dibuixants. És que la personalitat del seu dibuix és que és inimitable, és un estil propi, és un estil molt personal,
I de tal manera que, no sé si saps, suposa que sí, ell només va dibuixar sencers a llapis i tinta els 36 primers números. Després va arribar a 200 més, però feia el llapis i un altre dibuixant li passava a tinta. Ell només en aquells primers números ja va definir d'una manera exacta, sencera, pròpia, com era el personatge, els personatges, Trueno i els altres. De tal manera que molt de temps després, quan altres dibuixants passaven a dibuixar la sèrie, l'editorial els donava fotocòpies de les cares dibuixades per Don Tio, fotocòpies de diversos tamanys en diferents postures per a que els altres dibuixants retallaren la careta i la posaren damunt del cos corresponent. I la tinta, que és molt important, perquè ell dibuixava molt bé, clar, un dibuixant magnífic. Però en aquests primers, sobretot, quan ell, a més, passa tinta en pincell, i té una energia i una força, i es nota, ell també ho dia, que és, diguem, és ràpid. El dibuix està molt treballat, però també es nota que el tractament és molt viu, molt dinàmic. Tinc entès que ell se'n va a París a pintar. A pintar, sí. Intenció més de pintar. I, bueno, està ahí una temporada, torna, i quan torna sembla ser que l'editorial valenciana, que és la que feia el Jaimito i el Pumbi, i també totes les col·leccions també d'aventures i tal, una editorial molt potent, molt potent de l'època, el que passa és que li ofereix unes condicions millors que Bruguera. I ell fa dos sèries. Una molt xula, que a mi m'agradava molt, que precisament m'acaben de deixar este llibre, que me l'han donat a casa, per cert, que es diu Héroes del Deporte, con Pipo Chistera i Juanito. Aquestes eren unes històries que a mi m'encantaven de xicotet. Això apareixia dins del Jaimito. I estaven molt bé, això tot ambientat en... Cada història estava ambientada en un esport diferent. I després feia unes altres històries que estaven molt xules, que eren com uns relats d'aventures, que eren històries curtes, de 4 pàgines, també els mateixos guionistes, i eren d'aventura exòtica i tal, i estava molt ben dibuixat. I està molts anys treballant així, fins que l'editorial valenciana també comença un cert declivi i torna a Barcelona. Quan torna a Barcelona és quan comença el del Corsario de Hierro? Sí, torna a Bruguera i es torna a reunir amb Víctor Mora, que feien molts anys que no treballaven junts, i comencen un nou personatge, que és el Corsario de Hierro. Diuen els experts, els que saben, diuen que el Corsario de Hierro és l'últim personatge del TVO d'aventures de tota la vida, el TVO clàssic del quadernillo, encara que el format no és l'horitzontal del quadern, que són en pàgines, en verticals, diuen que és l'últim personatge que manté l'espírit d'aquells còmics clàssics. I és el típic trio de personatges com Trueno, com el Jabato, que és el protagonista, el Corsario de Hierro, el Forçut, este grandot, l'escocès, que és magnet, i el Merlini és un mag que sempre li sent malament l'escocès. És una historieta molt alegre, també. Més de 10 anys estiguen també publicant el Corsario de Hierro, que després, gent molt jove, o més jove, de la que no llegia el Capitán Trueno en els últims perquè no havia nascut. I el primer personatge que coneixen és el Corsario de Hierro i té molts seguidors i molts fans, saps? Tant com Trueno. Perquè era molt popular. Jo crec que són sèries molt paregudes en el seu concepte, evidentment, el tipus de personatges, el trio protagonista, el tipus de tensió que es fa entre els personatges són molt paregudes perquè el guionista era el mateix, era Mora, era Víctor Mora, i evidentment el que volia és utilitzar l'èxit d'una per a lançar l'altra. Són diferents, evidentment, perquè també són fetes en moments diferents de la història. No és el mateix els 55 que els 70. Evidentment, el tipus d'història és més clar. Per exemple, en el Corsario de Hierro, aquesta llibertat és més clara, no és tan soterrada com el Capitán Trueno. Però jo crec que, llevat d'això, són 3 sèries per a disfrutar i per a gaudir de la lectura, de l'aventura pura. Perquè el concepte de l'aventura pura pot ser que l'únic que l'ha tingut clar a tota la història del TV espanyol ha sigut Víctor Mora.
pares, mi abuelo i mi abuela sempre se referien a ell com a Miquelet. Nosaltres no, nosaltres diem el tio Miquel, m'entens? Però els pares se referien com a Miquelet. Com a persona era espectacular, era un home que, vamos, res interessat, molt amigable, entens? Poc aficionat a eixir en la televisió i tot el rotllo. Amic de dir, fem-me un dibuixet. I enseguida te feia un dibuixet i te'l dedicava i tot. Un home molt campechano, molt agradable. Era una persona molt reservada, molt discreta, mai anar a replegar ningú premi, no volgué replegar, no reconeixia ell mateixa, no se reconeixia que era mereixedor dels premis, i entonces no els replegava. Me contava una història molt bonica, em va dir, mira, per mi la satisfacció més gran que he tingut de reconeixements, es referia, no? Diu, és que l'altre dia pujaven l'ascensor a casa i un xicón jove se queda mirant-me i diu, vostè és Ambrós, el dibuixant del Capitán Trueno, diu, no m'han fet mai cap reconeixement tan important com reconèixer-lo com un xicón jove, quan ell ja feia molts anys que havia dibuixat el Capitán Trueno, ell ja estava retirat, evidentment. Després de la guerra va haver la depuració del cos del magisteri, va ser el cos que més va patir la depuració. Ell, evidentment, va ser represaliat i després els mestres depurats tingueren en els anys 60 la possibilitat de tornar, acceptant els principis del moviment, etc. Això recorde que m'ho contà a mi en persona i la frase era ell no podia ensenyar una cosa que no creia. Era una persona molt esplèndida, ell en casa anaven a veure-lo i se prestava molt a fer dibuixos dedicats o qualsevol cosa. Així, precisament, en la biblioteca n'hi ha una de les edicions que li donaren a ell i ell en seguida ho dedicà als xiquets del poble i la portaren així. La tenim ahir damunt de la taula. Va fer una dedicatòria. Esta és una de l'edició que t'estava dient, mira, en el 90, va ser quan la va donar a la biblioteca. I he de posar una cosa molt curiosa que tens el Chamblesí. Tots els dibuixos d'Ambrós, la censura es retocava. Tu dones compte, aquesta xica, quins pits té. Això era l'afició d'ell, dibuixava uns pits grans, però després la censura li retocava tots, que ho dia ell, inclús ja no en els pits, sinó que en les espases i tal. Entonces, n'hi ha una anècdota molt bona que està en una entrevista que li borraren una espasa i se quedava el Capitán Trueno el punyenal. Clar, no tenia sentit. Això solia passar perquè la censura tenia dos bèsties negres, i era el sexe i la violència. I això mateix que tu has contat, hi ha anècdotes d'aquesta classe, que es llevaven els punyals i se quedaven en el puny. Era pitjor. M'he contat una anècdota molt simpàtica per això que tu deies de pintar la figura de la dona. Ell me deia que el que més li fastidiava de la censura, de tot el que li censuraven, el que més li preocupava, que se quedava enfadat, era perquè a Sigrid textualment em va dir a Sigrid me la planxaven. Ja, és el que t'estic dient. Aleshores, clar, jo li vaig dir, però Miquel, què vol dir en lo de que la planxaven, no? I ell diu, pues mira, a lo més que podia arribar és en l'escot de Sigrid, no? La dona rúbia, que la gent va considerar que era la primera turista sueca que arribava a Espanya, no? I diu, jo el més que feia és l'escot de Sigrid i després li pintava una ratlleta dels pits, no? Doncs quan apareixia, no sempre, però moltes vegades la ratlleta l'havien tal, i això ell... I la planxa era que li llevava volum, planxava, no? Ell llevava el... Això era el que més li fastidiava a ell. Ell mai acceptà el dibuixar-la planxar. Ell dibuixava com dibuixava. Sí, i la borraven. La borraven.
La censura era, en aquest sentit, molt curteta. Només les coses que estaven molt clares i, habitualment, les sexuals. Era el que més li importava a la censura. Ja als anys 60 el que més li importava era l'altura de la faldeta i poques coses més. O que el Capitán Trueno es besés en Sigrid i coses d'aquestes. De fet, la primera aventura que va fer Mora i Ambrós anys després, en els anys 80, quan van retornar el Capitán Trueno, va ser la primera vegada que es van acostar juntos. O sigui, que era, diguem-ne, el que faltava en tota l'aventura, perquè la censura sí que era molt, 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 molt intensa en aquest tema del tema sexual. Esta estàtua va ser un homenatge que li feren així en el poble, en l'any 92, com pots veure ahir. El més important és el símbol, no? Sí, és el fet. Que el poble decidirà fer-li este homenatge a Miquel, no? Que tampoc vulgui vindre. Ja, bueno... I en representació d'ell tingué que parlar amb un pare. Però també pels moments que comenteu, i també en juny de 92 ell va faltar. Ell en setembre o per ahir crec que faltava ja. No, estaria, a banda de ser com ell era, no? No haguera vingut, eh? Després vaig saber que era una persona molt poc amiga, no? De les entrevistes, no? I no sé si en televisió coneixeu que li han fet alguna entrevista. Segons n'hi ha una anècdota, segons diuen, era que es veu que volien fer-li una entrevista, no sé si a la televisió espanyola o qui fora, i com anaven a anar a entrevistar-lo, i pega fugits en mingabuixecos dies. O sigui, precisament per no atendre-los. O sigui, ell a sa casa podia sanar tot el que volgués, però ell publicitats i després eixir en la tele o... ja dic, mai. Tenia vocació de clandestí. Sí, exactament. Ell era la seva forma de... A aquesta classe de personatges, Fuster, els deia subterranis. Ambrós jo crec que és un autor que va tindre molt de reconeixement entre els autors. La gent possiblement en aquesta època no coneixia qui era Ambrós, però els autors sí, perquè el dibuix d'Ambrós era tan increïble, era tan espectacular, va ser, sense dubte, el millor dibuixant espanyol de tota la seva generació, que moltíssims autors miraven aquest dibuix com una referència, com una espècie de llibre de texto de com es dibuixa la figura humana. Entonces, la influència que va tindre en tota la generació posterior d'autors va ser importantíssima. Encara que moltíssima gent al carrer leia les tebeos del Capitán Trueno i no sabia qui era el guionista, qui era el dibuixant, ni què feia aquests tebeos, només que se posava molt bé en ells. Yo, claro, de pequeño también he leído mucho el Capitán Trueno. Me gustaba especialmente Ambrós, que es el primer dibujante del personaje, y siempre he sido muy fan sobre todo de él como dibujante, porque me ha parecido siempre un dibujante muy personal, muy dinámico, y me parece que es de los mejores dibujantes que hemos tenido en la historia del cómic español. El Capitán Trueno per a mi és un referent en quant a un dels personatges més icònics del còmic espanyol. És un dels primers dibuixants que jo vaig conèixer, en el sentit que són els còmics que jo vaig heretar del meu pare, que els llegia quan era petit, quan era jove, i que estava sempre per casa, i bueno, els vaig agafar. A casa teníem el Capitán Trueno perquè la meva mare era molt friqui del Capitán Trueno. Com a família, germà de mon pare, ja que ell era solter, sempre s'han tractat una família prou unida dins de la distància, a millor quan aixina un poquet, mig en broma, jo soc cosí del Capitán Trueno, i com cosí, també. El Capitán Trueno és el meu poble. I el crear un germà de mon pare, per tant jo soc cosí germà. Que m'haver agradat que haver tingut el nivell, diguem, tant ja no comercial, sinó reconegut mundialment a l'Spiderman, al Superman i a tots els còmics de Marvel i de més.
Per què no? Doncs potser estem parlant que no era americà, era valencià.